Xavier Aliaga és un periodista, ja ho he dit, un periodista tot terreny, un periodista cultural que té en compte totes les facetes culturals, diguem-ne, de la societat. Ell sap molt de música, ha viscut tots els moviments segurament musicals, pop, rock, etc., dels últims 10 o 20 anys, però a més té un component literari de fons, una solidesa, una cultura literària de fons molt important. Després és un lector de poesia, cosa estranya en general en els periodistes culturals, i això ho aprofita molt bé per a fer la seva literatura. I no sé si és poeta, però sempre té una visió poètica de moltes coses. De fet, allà on no pot arribar el periodisme clàssic, arriba la poesia. Crea una mena de, jo diria, d'entramat literari, en què no saps exactament si és una novel·la, si és un assaig, si és un reportatge periodístic, però d'alguna manera ho és tot, perquè si ens fixem bé, ell va creant una atmosfera de suspens, d'alguna manera, que ens fa, a part d'implicar-nos en la història que conta, sentir una mena de com acabarà aquella història, no? Sense cap argument estrambòtic ni sense cap argument de novel·la, d'aventures, no? Això vol dir que d'alguna manera també l'entreteniment no és sempre les novel·les o novel·letes que la gent pensa que és l'entreteniment. L'entreteniment també és l'assaig, la investigació històrica, el periodisme, la memòria... I jo crec que aquest és un dels encerts de l'obra de Les quatre vides de l'oncle Antoine. Jo crec que encara que és un personatge anònim, en realitat és un anonimat molt representatiu de moltes vides del que va passar fonamentalment en la segona part del segle XX. És a dir, Europa és la història d'exilis, d'emigracions, forçades o voluntàries, dins mateix d'Europa, és a dir, d'europeus que van d'una banda cap a l'altra. Això de vegades es vol ignorar i fins i tot es vol negar. És a dir, de fet, s'ha construït una Unió Europea que és una superestructura que de vegades té molt poc en compte, com ara estem veient, el que ha passat a la gent, als europeus al llarg del segle XX. És a dir, després de la Segona Guerra Mundial, i ja abans, hi hagueren uns canvis de població dins d'Europa que de vegades queden ocults en la història. Jo crec que l'oncle Antoine és representatiu d'aquesta gent. I perquè, en definitiva, el seu exili, que és més o menys forçat, no és del tot forçat, però tampoc és... És a dir, podria haver-se quedat, però se'n va, representa també un esperit aventurer que la majoria d'europeus al principi del segle varen, d'alguna manera, mamar en una atmosfera de llibertat. És a dir, és una mena de voler tirar sempre cap endavant i, independentment dels grans entrebancs econòmics, socials i polítics, crear-se noves vides i crear nous espais vitals. La família Aliaga, tal com es demostra en la història, és una família bastant peculiar. És a dir, són gent, jo diria que atrevida o aventurera o valenta, i això fa que siguin més novel·lables que la gent que no ho és, no? En definitiva, la gent que tira endavant i que és valenta, que és aventurera, que no té por a viure, és la gent que és més novel·lable i la gent que d'alguna manera fa la història més atractiva. Ell el que intenta és recompondre una memòria familiar, però alhora trobar la seva pròpia identitat. A mesura que el llibre va avançant, el narrador no només ens conta coses sobre l'oncle Antoine, sinó també sobre la seva vida pròpia. I és així on naix, jo diria, la gran virtut literària d'aquest llibre. Com ell ens va revelant episodis de la seva vida que són profundament dolorosos. Com per exemple la mort de la germana o la mort de sa mare. Realment, a mi, aquests episodis, que a més ell sap tractar-los, no fa mai sensacionalisme, sinó que d'alguna manera te'ls està suggerint, això li dona un jo diria que és la gran virtut d'aquesta novel·la, d'aquest llibre, perquè no és una novel·la. Precisament pel fet de no ser una novel·la,
tenim accés a això. És a dir, si haguera fet una novel·la clàssica i haguera intentat donar-li versemblança a tot plegat, creant uns personatges ficticis, potser hauria fet una bona novel·la, com ens té acostumats, però no hauria fet el llibre profund i agut que ens ha donat. És a dir, aquest llibre, la profunditat d'aquest llibre, precisament naix d'aquelles coses que el narrador ens va amollant a poc sobre la seva vida pròpia.